Les xarxes socials jo considero, i sempre ho he considerat, que dins d'una falla és el diari de la fallera major. I actualment és així. Ninguna falla, molt poques falles comuniquen més enllà dels propis actes on la fallera major és la màxima representant i és la persona que té que eixir i el protocol faller que ha d'eixir. Campanyes de màrqueting o campanyes digitals de les falles n'hi ha poques, han hagut poques. Per exemple, Lletres Falleres sí que utilitza el premi PLF i sí que funciona, però funciona en un àmbit molt reduït, perquè els participants sempre són els mateixos. O sigui, no tens una evolució i no pots donar més passos. Si n'hi haguera un gran boom o un gran immersió de les falles en el món digital, sí que podríem fer un canvi tant el que parlàvem antes dels premis, perquè actualment els premis únicament se valora en la part física, però no la digital.